Un año más dentro del programa de fiestas en honor al poeta del Ben al, -Al Habana, Jesús Pobre ha rendido homenaje a la tradición con la típica fiesta de la escaldá, que este año ha contado con el respaldo del Consejo Valenciano. Es un día de fiesta, es la fiesta de la escaldá, no nomes de Jesús Pobre, también de la Marina Alta, la ruta del Río Raus. la Marina Alta está Pullín, Fenvi y Escaldán, Fenpanza. Avui és un dia per a difondre, que és el que millor que podem fer, que és difondre la nostra cultura, la nostra identitat i la nostra forma de reconèixer-nos. Agrair, per suport, la presència de les autoritats, de la consellera i el director, per a, per a poder continuar endavant amb en aquest projecte necessitem el recolzament de totes les institucions. És un fet que jo crec que té molt a veure amb la cultura, amb la identitat, amb la història, la tradició, els fets originals, genuïns, en definitiva, en l'experiència turística. No? Jo, com a responsable de la política turística, del govern valencià, vull reconèixer l'esforç coral de molta gent, de l'associació que ha estimulat, de les autoritats del territori, de la societat civil al capdavall, que han fet possible aquest projecte, que té una enorme eh, projecció, i jo crec que s'inserta clarament en una voluntat de qualificar el nostre producte turístic i el nostre model, que ha de fugir de l'estandardització, ha de fugir eh, del que són, diguem, eh, pautes que potser no conec, no connecten en les noves tendències i les noves tendències són reforçar l'originalitat, el lo peculiar, l'autòcton, el que és genuí i allò que el turista pot experimentar d'una manera singular. Vull agrair a l'alcalde Jesús Pobre, a l'alcalde de Denias, alcaldes de la Marina Alta, que en el matí d'avui han tingut a bé acompanyar-nos en una ruta, en una recuperació de les tradicions del nostre poble, que són els nostres arrels, és la nostra identitat. Com s'ha dit abans, des de l'ho que tot el recolzament del, del govern eh, valencià cap a aquesta tradició tradició, cap a la seva recuperació, un poble volcat en recuperar les tradicions. Eh, ha sigut interessant veure el paper dels homes, el paper de les dones en el que és l'escaldar i des de lloc que hem, hem de recuperar la nostra, la nostra identitat i passa per recuperar les nostres tradicions, la nova economia, el reinventar-nos, el passar dels grans events a passar al que realment ens identifica. Alrededor de 1.000 kilos de uva se sometieron a este histórico proceso de secado ante la atenta mirada de centenares de visitantes que además pudieron participar en diferentes talleres. Caldà simplement consisteix en, en posar el raïm des d'una de, solució càustica bullint per a que es produïsquen uns microtalls a la, a la pell del raïm i en això accelerar el procés de secat si tu fas pança verge, verge sense escaldar, doncs pots estar 28-30 dies per assecar-la i si l'escaldes, en una setmana, si fa bon temps, la pots, la pots arreplegar ja. Per tant, eh, quan hi havia poc espai per, a, per a això, doncs era molt interessant acelerar aquest procés. No? Eh, antes el que feia és fer un lleixiu en, en cendra i en calç viva i tal, que estem ara investigant a veure si l'any que ve ja fem el meu procés realment com es feia fa molts anys, no? I, i després el que s'ha fet lleig són unes herbes per a, per a fer la pança més groga, no? més vistosa, més que lluïsca més. No? El grupo de danzas de Jesús Pobre puso el broche de oro a una madrugadora jornada que arrancó sobre las siete y media de la mañana.